Avui al Vallès Educa anirem a veure un musical preparat pels alumnes de l'Escola Sol i Lluna de Castellà del Vallès que han dirigit els mestres de música i anglès. Farem una visita amb els alumnes del Jaume Viladoms a Transports Urbans de Sabadell, una de les empreses més emblemàtiques de la ciutat. Per acabar, coneixerem el projecte solidari OCUT, que duen a terme dos instituts de la nostra comarca gràcies a l'impuls d'un professor que va passar pels dos centres educatius. Comencem! Us en recordeu d'aquestes imatges? Durant la nostra visita a l'Escola Sol i Lluna de Castellà del Vallès, ens vam trobar amb aquesta classe, on els alumnes assajaven un musical molt especial. Passat un temps, ha arribat el moment d'estrenar l'obra, i per això els hem acompanyat a l'Auditori Miquel Pont de Castellà del Vallès per veure el punt culminant d'aquest projecte interdisciplinar. Però abans, recordem en què consisteix i com va sorgir aquesta iniciativa. Doncs hem vingut a l'Auditori a fer una representació, una obra de teatre musical que hem engegat des de les àrees d'anglès i de música, però que al final ens hem trobat compartint amb pràcticament tota la comunitat de l'escola, des de famílies fins als mestres implicats amb el nivell, tant de cicle inicial com de cicle superior, i compartint-la a més amb la resta de cursos. Anteriorment, algunes vegades havíem col·laborat amb Nadales, havíem col·laborat amb algunes cançons, depèn de quins projectes, havíem fet cançons ja conjuntament des d'anglès i música. I des del Departament d'Anglès és un tema que els agrada molt, a més hem fet algun taller sobre teatre musical i sobre cançons. Llavors vam decidir posar-nos d'acord i fer un petit musical. Personalment, jo trobo que ja portàvem uns quants anys que no trobàvem el punt d'inflexió, és a dir, sempre dèiem volem treballar aquesta cançó, aviam si m'ajudes tu des de l'àrea d'anglès, o jo des de l'àrea d'anglès i deia, escolta, Denis, aviam si a nivell de música m'ho podies treballar això, i bueno, suposo que el fet de parlar i de comunicar les inquietuds que tens a nivell professional i de trobar el moment i al final les ganes que hi posa tothom fan que sorgeixin aquests projectes. Per tant, hem de pujar el volum. Ja sabem que tenim vergonyes, que tenim pors, però és que us ho sabeu i us ho sabeu superbé. Us venen a veure vosaltres. Llavors, el que heu de fer és ensenyar-vos vosaltres al públic, d'acord? Heu de cantar cap a ells. Quan més canteu cap a ells, ho entendrem. Avui els alumnes representen l'obra davant dels seus companys i també de les famílies. Però aquest és només el final d'un projecte que ha permès als mestres treballar diversos continguts curriculars de les seves assignatures. Tanmateix, la temàtica de l'obra, que parla sobre l'escalfament global, ha facilitat situar altres punts d'interès per als seus alumnes, tant en matèries com en valors. Com a anglès, per l'àrea pedagògica, hem pogut treballar moltíssimes coses. M'ha ajudat molt perquè, i això ho diu tothom quan ve a veure un teatre d'anglès, a nivell de vocabulari i a nivell d'expressions, la quantitat d'estructures que es treballen és brutal, és espectacular. I a més contextualitza tot el que estem aprenent. És a dir, no és aprendre una tanda de vocabulari perquè sí, sinó que és aprendre unes expressions, un vocabulari, unes cançons que utilitzarem i que, a més, al pas dels anys, quan has fet alguna petita experiència d'aquest tipus, te n'adones que encara recorden. I'm happy to! I'm happy to! I'm happy to! Are you excited? Yes! Yes! Jo, en la meva part de música, he treballat les cançons i les coreografies i, clar, a partir d'aquestes cançons m'ha servit per treballar en molts aspectes de l'àrea. Per exemple, m'ha servit per treballar el llenguatge musical, perquè hem treballat ritme, hem treballat melodia, hem treballat llenguatge musical com a tal. Les coreografies, tot el tema de dansa, moviment, l'expressió... Clar, heu pogut utilitzar aquestes cançons del musical per treballar en molts aspectes de l'assignatura, que puc treballar d'altres formes, però aquesta més, com que les coreografies se les han creat ells mateixos, s'hi senten més partícips. A l'hora de cantar, sisplau, i a l'hora de parlar, parleu normal, un puntet més alt, però parleu normal de cara al públic. És una obra que també treballa amb molts altres continguts que no són de l'àrea d'anglès. Sempre intentem que l'anglès sigui una via, un instrument per aprendre també altres coses. Llavors, l'obra d'avui, entre d'altres coses, toca el tema del medi ambient, toca molts valors a nivell emocional i a nivell de relació amb els altres,
i bueno, i fins i tot temes científics, no? És a dir, els estats de l'aigua, el com influeix l'escalfament global de la Terra, vull dir, toca molts altres aspectes o els altres continguts que no són propis lingüístics de l'àrea d'anglès. Aquest projecte s'ha pogut dur a terme gràcies a la feina realitzada pels mestres, però també a l'aportació d'altres membres de la comunitat educativa que envolta els alumnes. I és que, a més de les dificultats pròpies d'un musical en anglès, han hagut de treballar en altres aspectes que comporta la realització d'una representació com aquesta. Clar, les cançons són per nens de segon, però el nivell de l'anglès que tenen les cançons potser estaríem parlant d'un nivell superior. Ens hem trobat que els nens de cinquè trobaven que la música potser era una mica infantil per ells, però també hem tingut dificultats per saber cantar les cançons i per conèixer el vocabulari de les cançons. Llavors ha sigut això, un aprenentatge molt compartit, no? És a dir, hem hagut d'anar anivellant una cosa i una altra. El que més ha costat ha estat el fet de coordinar el que és cançó i moviment, pel fet que els alumnes de segon, clar, han d'aprendre cançons en anglès, que són bastant complicades, i en moviment interpretant. Cada sessió ha sigut diferent. Hi han hagut sessions de molts nervis, hi han hagut sessions de moltes inquietuds, hi han hagut sessions més metòdiques, hi han hagut sessions en les que hem jugat amb el vocabulari de l'obra, hem fet un oca gegant, hem fet coses diferents. Han sortit moltes pors. Han sortit pors, han sortit timideses, han sortit inseguretats, i a poc les hem anat treballant des de l'àrea d'anglès i des de l'àrea de música i amb les tutories. Les tutores ens han ajudat molt i estan entomant un repte. I sobretot el tema de la poesia escènica, que canten en petits grups i els hi feia molt respecte. Ho han anat treballant i amb aquestes dificultats, malgrat aquestes dificultats, ens hem sortit molt bé i els nens han avançat moltíssim. A terme, aquest musical ha comportat diversos beneficis per als nens i nenes de l'Escola Sol i Lluna de Castellar del Vallès. Però els mestres destaquen, per sobre de tot, la motivació amb què els alumnes treballen en aquest projecte. Això els ajuda a incorporar millor els conceptes, però també té altres beneficis educatius. A nivell de motivació, els agrada tant el que estem fent que de cop i volta l'anglès passa a ser una àrea molt important. I els hi dona aquella, li dona la força d'àrea que potser d'altra manera queda una mica coixa. Llavors aquesta és una manera de compartir-ho també amb la família, perquè de fet hi ha moltes famílies que aquests dies estan engrescats també amb el tema de l'obra, en aprendre el vocabulari, en ajudar a aprendre's la cançó, però a part d'això els hi dona un significat que costa de trobar fora. I a més facilita molt la feina, perquè quan has de treballar una cançó, clar, si treballes cançons d'un llibre, als nens pues, els hi pot agradar o no. En canvi, si és una cançó per un musical que a més se'l senten per seva, estan molt més motivats i tenen moltes més ganes. Aquesta obra aporta creativitat perquè han tingut molt marge per crear, des de les seves disfresses fins als decorats, i els veureu que també estan elaborats per ells. Aquesta obra aporta recompensa a nivell social perquè és molt important per ells que els vinguin a veure, els seus companys i les seves famílies. Aporta també un repte personal, és a dir, superar aquestes pors o aquestes inseguretats que teníem o que hem parlat abans, i després aporta molt lligam emocional, perquè hem de dir que les famílies ens estan ajudant i molt amb aquest projecte, i molt. Deixem que els alumnes de l'Escola Sol i Lluna de Castellar del Vallès gaudeixin de la culminació del projecte musical que han compartit amb els seus companys, famílies i mestres. Ha estat molt bé, ha estat molt bé. Ha estat, bueno, és el fruit de molt de treball, no ens hem d'oblidar que portem un trimestre aquí, i els nens estan supercontents, estan emocionats, estan deixant anar tota l'atenció que tenen, que han tingut durant tot el matí, i les famílies ens estan felicitant molt, els mestres estem tots també molt contents amb la feina que hem fet. Ha estat fantàstic avui, ha estat una representació fantàstica. Els nens s'han crescut quan han vist tot el públic aplaudint i gaudint de les seves cançons i interpretacions, i veient que
la seva part de text se la sabien perfectament. Ho han anat fent cada cop millor i han acabat fent una representació fantàstica. Estem superorgullosos d'ells. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. Ahir Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, ahir Sabadell. El segon reportatge d'avui visitarem amb els alumnes de tercer del Jaume Viladoms Transports Urbans de Sabadell, una de les empreses més emblemàtiques de la ciutat. L'activitat s'inicia a l'aula, on s'explica als alumnes què podran observar durant el matí. L'activitat que avui fem avui, doncs anirem a veure les cotxeres dels autobusos, d'acord? L'autobús que agafarem, línia 8. Solament podem agafar aquesta línia, perquè és la que ens porta fins on es troben les cotxeres, que estan al passeig Comerç. I treballarem durant el matí aquest full que us donem. Per això necessitem portar-nos un llapis. Posteriorment, tot el grup es dirigeix a la parada més propera per agafar l'autobús i anar a la Seu. Molt atents! Pujarem per quina porta? Per la de davant. Bueno, amb aquest viatge, els alumnes aprenen a distingir i utilitzar els elements bàsics per poder anar en autobús. Gràcies a aquesta activitat nosaltres podem apropar-nos als nens i nenes de la ciutat perquè coneguin el transport públic, un transport com a un servei de ciutadania. També perquè coneguin les maneres de moure'ns, de desplaçar-nos, i també els diferents tipus de mobilitat que hi ha i l'impacte que tenen sobre la ciutat. I llavors es fa un trajecte en línia d'autobús regular. Van a una parada, la parada que tenen més propera a l'escola, i agafen l'autobús. Hi ha nens que no hi han anat mai, o potser hi ha nens que van acompanyats, però d'aquí a poc ells hauran d'anar sols i hauran de ser autònoms. I per aprendre a ser autònom els donem unes bases com ens hem de comportar o què hem de fer quan anem amb autobús. Uns hàbits, un comportament, unes pautes. Vas en l'autobús, que t'has d'esperar, que has de cedir el lloc i el respecte entre tots nosaltres, tant amb ells com amb les persones que hi ha a l'autobús. Abans d'entrar a la Seu, els nens i nenes del Jaume Viladoms realitzen una feina d'observació de l'entorn. Quan hem anat fins a la parada, hi havia molt trànsit al carrer? No. No, no gaire. En aquesta, els alumnes analitzen diferents paràmetres com el trànsit que hi ha, l'amplada de les parades, la quantitat de soroll o la contaminació de l'aire. Què és la contaminació atmosfèrica? Què és? La contaminació de l'atmosfera. Gràcies a la realització d'aquesta feina, els joves se n'adonen dels beneficis del transport públic, que és, en definitiva, un dels objectius de l'activitat. Primer hem utilitzat el sonòmetre per saber el so ambiental que teníem, el polímetre per saber la quantitat de partícules en suspensió, després hem utilitzat les cintes mètriques per mesurar la marquesina,
i a la vorera. El que fan és un anàlisi dels comportaments també i de les actituds de les persones que es mouen, les persones usuàries dels transports públics, i també el que es fa és mirar doncs, els avantatges i els inconvenients d'utilitzar un o altre mitjà de transport. El que s'intenta és que cada vegada deixem més el cotxe a casa i que utilitzem mitjans per moure'ns per la ciutat que no contaminin, com per exemple són anar a peu, en bicicleta, transport públic. Que això ells ho entenen molt bé, o sigui, els nens cada vegada més ens diuen que la ciutat està contaminada, ells ho consideren així, que per tant s'ha d'intentar utilitzar altres mitjans de transport que no siguin el cotxe. Que ara hi ha molts nens que estan més conscienciats i s'ha passat potser més a agafar el transport públic. Potser també és que econòmicament surt bastant millor de preu. Llavors la gent, ara comencem a mirar-nos una miqueta més aquestes coses. I suposo que el que es va fent doncs, a nivell de la societat també s'ha d'anar notant. La visita a la seu de la TUS ajuda els alumnes a conèixer diferents feines que s'han de realitzar per tal que el transport públic funcioni correctament. Un vehicle, per dir-ho d'una manera, necessita un cuidado, necessita que algú el renti, que necessita que el cuidin de dins, per dir-ho d'una manera, necessita que el portin cap aquí, cap allà, que vull dir que a vegades les coses ens pensem que ens venen donades sense fer res i darrere hi ha una sèrie de persones que treballen perquè aquest transport urbà funcioni cada dia. Els nens i nenes gaudeixen molt d'una visita dinàmica i divertida, on poden veure com es fa el manteniment d'un autobús i la seva neteja. El que més els crida l'atenció als nanos és veure com es renta un autobús. La veritat és que és l'activitat que més satisfacció els dona. A part d'això, doncs, també veure un autobús per sota, que a vegades en el taller hi ha la possibilitat de veure-ho. I anem amb un autobús, que és l'autobús més antic que tenim a Sabadell, que és el número 4, i així es veu una miqueta la diferència del transport urbà, com ha anat evolucionant en la nostra ciutat. I per acabar ens ensenya com hem d'utilitzar l'autobús. La sortida per conèixer la TUS està emmarcada dins del programa Ciutat i Escola de Sabadell. Amb aquesta visita, els alumnes coneixen el principal transport públic de la seva ciutat i com funciona, alhora que amplien els seus coneixements com a ciutadans. Tot el programa Ciutat i Escola, que fa molt temps que funciona a Sabadell, penso que és molt important, que és una manera que s'intenta fer tot tipus d'activitats per apropar el nen més a la seva ciutat, perquè moltes vegades ens trobem, potser en certes escoles que no, però moltes escoles que els nens no surten del seu barri. I poder que aquest nen vagi a conèixer una altra part de la ciutat o un altre àmbit de la ciutat és molt important. Treballant coses de Sabadell els fem més partícips de la seva ciutat i poden tenir una miqueta més de respecte i d'informació de cara al que estem aquí a Sabadell i que Sabadell doncs, té unes particularitats i unes coses per estimar que potser no té altres. I altres que no estan tan bé, que si ens en conscienciem tots, doncs potser podem arribar a canviar-les una miqueta. I hem fet un treball, sobretot, per aprendre com hem d'anar amb autobús, que és la part, diríem, més important. L'objectiu, penso que és aprendre a ser ciutadans autònoms i que ells, quan siguin grans, sàpiguen anar amb autobús. Tanquem el programa d'avui coneixent el projecte solidari OCUT, que impulsen dos instituts de la nostra comarca, el Lluís Companys de Ripollet i el Pere Caldés de Cerdanyola. Dos centres educatius que queden units per la solidaritat i l'empenta d'un professor de francès amb una vinculació molt forta amb aquesta població del Senegal. Aquest projecte neix essencialment de l'entusiasme d'un professor que havia estat aquí amb nosaltres l'any passat, que té una connexió amb el Senegal d'anys i que crea un grup d'amics del Senegal, primer Lluís Companys de Ripollet, que és l'institut on va ser fa dos anys, i després porta amb ell el projecte aquí. Va començar fa dos anys, vam tenir un company que feia classes de francès aquí a l'institut, l'Àlex Martín, i bé, parlant amb ell un dia em va dir que ja als estius es passava a un poblat de Senegal, a OCUT, a un poblet. Jo vaig arribar al poblet d'OCUT per mera casualitat.
i em vaig trobar ja amb unes persones doncs, que em van adoptar. I treballant a l'Institut Lluís Companys com a professor de francès, vaig voler que els meus alumnes fessin una videoconferència parlant en francès perquè vegin la utilitat de la llengua, no? I, ostres, al acabar la videoconferència va ser: Àlex, i com viuen allà? I què fan? I nosaltres què podem fer per ajudar-los? Jo, per altra banda, pensava i rumiava per dintre meu la falta de motivació que tenien alguns alumnes nostres, no? I com d'alguna manera fer una actitud, un acte solidari o un, bueno, amb respecte d'altres persones, com d'aquesta manera els nostres alumnes es podien sentir una miqueta més importants. I de cop i volta va ser art de màgia. Potser aquell mateix dia o un dia després tinc una professora, la Cati, la profe de mates del Lluís Companys, em diu: Àlex, tu vas a l'Àfrica? Escolta, hem de parlar, a veure què podem fer. Situada al sud del Senegal, Okut basa la seva economia en la ramaderia i sovint les necessitats bàsiques no estan cobertes. És per això que l'aportació econòmica que aconsegueixen fer els alumnes dels dos instituts és cabdal per realitzar petites intervencions al poblat, que milloren substancialment la vida dels habitants d'Okut. Okut és un poble que està al sud del Senegal, a la zona de la Casamance, i bé, està per sota de la Gàmbia, tot i ser Senegal. Okut és merament de l'ètnia Diola. Allà són els diolars, que tenen una tradició, una cultura extraordinària. Al llarg de l'any, els alumnes de l'IES Lluís Companys i els del Pere Calders organitzen als seus instituts diferents activitats per recaptar fons. Però quan arriba el mes de maig, els dos instituts realitzen un concert solidari sent l'activitat principal del projecte. En aquest festival participen tant alumnes del Pere Calders com del Lluís Companys i també entitats culturals de les poblacions que volen participar-hi. Que comenci l'espectacle! El concert solidari del projecte dels Amics d'Okut, avui a Cerdanyola, trobarem una... diguem que és la nostra unió, el nostre punt àlgid. És quan Lluís Companys, Pere Calders, gent de fora, bueno, gent de fora, els que col·laboradors, que volen col·laborar amb nosaltres, tots estem avui aquí. I tot aquell que vol col·laborar, a més, ve de públic. O sigui que avui és en aquell moment on tots ens trobem units. S'ha demanat a veure amb què podien col·laborar en aquest acte, en aquest festival, o en aquesta actuació, i ells doncs, han proposat: mira, podem fer això, podem fer això o altre, i després doncs, ho han assajat, que això també és una labor bastant considerable. No, perquè això ha posat en contacte no només els professors, que entre nosaltres hem hagut de col·laborar i posar-nos d'acord en com fèiem aquesta tasca, sinó també entre els alumnes, que a l'hora de fer els assajos generals, sobretot de presentadors, que és els que tenen que tenir més contacte, perquè els números sempre van una miqueta per la seva banda, doncs clar, ells coneixen gent d'un altre institut i això també amb ells els hi enriqueix. A part que ens ha unit com a centres, com a alumnes, com a professors, que en cadascun d'ells he vist una gran persona i realment sense tots ells, professors i alumnes, tot també s'ha de dir, que els alumnes també són persones i és gràcies a ells per la raó per la qual estem avui aquí. Doncs cadascun d'ells són una persona en un món que poden donar i que estan desitjant donar alguna cosa, donar una part seva. Són concerts en els quals doncs, els alumnes doncs, porten temps preparant les coses, no? Alumnes diferents, amb habilitats diferents, no? Des d'aquí toca música, aquí diu acudits, aquí fa màgia, activitats de diferents tipus. Aleshores, els diners que es treuen doncs, van adreçats a... En concret, aquest any a construir la infermeria. És un poble molt petit, la infermeria va volar en un temporal, i ara han d'anar a posar-se una tirita molt lluny. Llavors és la construcció d'una infermeria sòlida, que el vent no es torni a endur. Els alumnes del Lluís Companys i del Pere Calders realitzen una tasca solidària durant tot un any.
Amb aquesta feina aconsegueixen fer petites actuacions que canvien molt la vida dels habitants d'Ocut. Per als professors dels dos instituts, aquesta labor també aporta als seus alumnes la possibilitat d'adquirir uns valors molt importants i fer de la solidaritat un vehicle educatiu perfecte per als joves. És molt maco veure d'això, doncs, que l'alumnat, doncs, sempre parlem, ens omplim la boca de que els instituts o les escoles han de fer aquesta formació integral, aquesta paraula, que sovint no sabem com plasmar-ho, no? com portar-ho, com implementar-ho, per dir-ho així. Aquí tenim, en aquest projecte tenim, doncs, la gran excusa, la gran manera de dir, doncs, vinga, anem a fer formació integral, anem a fomentar valors, també, sovint no saps com fer-ho, doncs aquí tenim, ho tenim fàcil. Moltes vegades pensem, oh, és que el jovent d'avui en dia només va a la seva, fan això, fan allò, només surt aquell aspecte més negatiu del jovent. I realment hi ha, potser no tots, o potser no tots s'impliquen de la mateixa manera, però sí que és cert que hi ha un grup de joves, de nois i noies, que si els dones l'oportunitat, si els parles amb ells, si els ajudes, si els condueixes, són capaços de donar molt, molt de si. Tenir un projecte solidari en un institut sempre és un valor afegit, indiscutiblement, i els alumnes, doncs, alguns no en volen ni sentir parlar, però la gran majoria són sensibles al tema i altres són militants i participen. I que quan després l'Àlex ens envia fotos de coses d'allà, amb una placa que posa que gràcies als alumnes de l'Institut Lluís Companys i de l'Institut Pere Calders s'ha pogut fer això, o ens envien fotos amb els alumnes d'allà, amb les llibretes i les coses que hem enviat, doncs els fa una sensació de dir, doncs és veritat, no? És una cosa més propera. I és veure alumnes que potser no són motivats, no es troben motivats durant l'any, en el curs, veure'ls com en una xocolatada, quan fem entrepans o quan fem el concert, que aquesta gent són realment els primers en estar avui aquí. I són ells els primers en donar part del seu temps, part de la seva... del seu temps per poder ajudar. A més d'oferir temps, veuen que ells tenen dintre alguns valors, talents, que surten, o sigui, d'alguna manera estan allà amagats i quan es posen a fer els projectes veuen que tenen coses a oferir, que tenen valors, que saben fer coses. I esta nit el mar ens guiarà, seguirem la senda... Gràcies a l'organització del concert i al treball incansable de professors i alumnes dels dos centres educatius, mica en mica es millora la vida dels habitants d'Ocut. Seguirem la senda per brindar les penes. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.